ha cap d'horitzó. Que ara mateix algú diu no, és que en el moment actual s'ha de ser pragmàtic. Perfecte, però tu m'has de dibuixar alguna cosa, perquè si l'únic que m'ofereixes és el pragmatisme d'uns acords que són d'una concreció tan etèrea, que són intangibles, jo crec que això és un suïcidi. Anava a dir-vos que hi ha una cosa que és una mica estranya, diguéssim, de l'enquesta, no? I és que, malgrat que diu això que Puigdemont seria el preferit per tenir la presidència, la intenció de vot guanyaria les eleccions d'Esquerra, quedaria segon al PSC i tercer Junts. De totes maneres, aquesta enquesta jo no l'he mirat en profunditat, però d'indecisos en parla? Deuen ser la meitat, tranquil·lament. Clar, és que aquestes... Supos que si sumes Oriol Junqueras i Pere Aragonès deuen sumar més que Puigdemont. Sí. Per tant, això explica que Esquerra sigui el partit més votat. En tot cas, jo crec que aquí, fent la mirada més llarga, no? Perquè si no, els moviments, diguéssim, en curt ens poden despistar una mica. Jo crec que aquí el que ha passat és que en les últimes dècades, no? El pujolisme s'ha esgotat, el pujolisme ha caducat, no? La negociació de magèstics i d'investidures espanyoles que et puguin donar coses, això ha caducat i s'ha acabat el recorregut, no? Perquè s'ha vist... Pensar que estava més vigent que mai. No, tenint en perquè... compte el que va passar ahir. Sí, però no sé si la gent és molt conscient o no, però dius, bueno, has pactat una llei de delegació de competències que per al 150.2 de la Constitució, l'estat espanyol, competències que són exclusives de l'Estat, les delegaran la Generalitat. Jo m'imagino que això tothom sap, que en el moment que això governa un altre partit a Madrid, ho canvien amb la mateixa facilitat que s'ha estat aprovat, diguéssim, no? És a dir, que el dia que les majories a Madrid canvien, això t'ho retiren sense cap tipus d'obstacle. Per tant, que et deleguin una cosa, no? La via de la delegació no és un aprofundiment, no és autogovern, és gestoria, diguéssim. No arriba ni tan sols a autogovern, és pura descentralització administrativa. A més, que el 150.2 de la Constitució preveu que les competències delegades per l'Estat es fan sota el control i la supervisió de l'Estat. Per tant, no, això no és autogovern, ja no és sobirania, no diria ni sobirania. No és el traspàs d'una competència. No és el traspàs d'una competència que és irreversible. També anava a dir que entenc que això ens falta llegir molt la lletra petita, perquè si no existeix. Clar, no existeix aquesta lletra petita. Però la lletra petita a mi m'ha fet gràcia, diguéssim, perquè la lletra petita que tenim de tot això és una pàgina sencera de l'Estatut que regula les competències de la Generalitat en matèria d'immigració, que és un article d'aquests que el Tribunal Constitucional s'hi va pixar sobre, perquè va dir: aquest article no és inconstitucional si s'interpreta de la manera que nosaltres diem, que és que bàsicament no serveix per res. És a dir, no anul·larem aquest article, és a dir, l'article 138 de l'Estatut, que és una pàgina sencera de competències en immigració que s'atribueixen a la Generalitat, no s'ha aplicat mai, no es compleix en res, però no, està vigent, no s'ha anul·lat mai. Per què? Perquè el Tribunal Constitucional va dir, bueno, no cal anul·lar-lo, no és inconstitucional si interpretam que no té cap valor. I una de les coses que diuen, que la vaig trobar boníssima, perquè ho diuen amb altres coses, però amb aquest també és superinteressant, que és que diu, en realitat, totes aquestes funcions que diu l'Estatut, que són competències en matèria d'immigració que s'atribueixen a la Generalitat, en realitat això no són competències d'immigració, això són competències d'ordre social i de matèries que sí ja són competència de la Generalitat. Vull dir que, per tant, el tema de la integració, l'educació, la sanitat, l'habitatge, tot això, dirigit als immigrants, molt bé que ho facin, ja són competències de la Generalitat. Però les polítiques d'immigració, que és... Clar, control de fronteres. Control de fronteres, els CIES, o sigui, els CIES, els centres d'internament d'estrangers, els traspassaran a la Generalitat? Dependran de la Conselleria d'Interior de la Generalitat, els CIES? Els NIES els emetrà la Generalitat? Les targetes de residència? Les nacionalitzacions. A l'aeroport hi haurà Mossos? Exacte, el control d'immigració a l'aeroport hi haurà Mossos. Els expedients d'expulsió d'estrangers els tramitarà la Generalitat?
Em sembla que no. És que ni tan sols ningú ha suggerit tot això. Però clar, la política d'immigració és això. Tot l'altre és una mica el que deia el Tribunal Constitucional. Home, donar ajuts als immigrants en temes d'habitatge, promoure la integració escolar dels nouvinguts, tot això no és política d'immigració, això és política social. Però Turull sí que va aquí. És a dir, Turull sí que ha dit que Catalunya ha de poder decidir expulsar immigrants multireincidents, per exemple. Llavors, i que tenim les competències com qualsevol estat amb immigració. Per tant, això sí que seria una cosa diferent de la... És a dir, clar, és que el problema és el tema de sempre, que no sabem què... És que no sabem sobre què estem debatint. Això és un desideratum. Això no és... Ell no ha dit que això ho hagi impactat. Ell ha dit que això és el que li agradaria pactar. En adhesió. És molt diferent.